llibre em deia Sinbad, de Francisco Castro. La història conta que Paulo té una vida un poc particular. Seu pare sempre està amb el telèfon a l'orella i li dedica poc de temps a la seva família, i sa mare sempre està alterada i sobrepassada per l'avi. L'avi té Alzheimer i fa coses estranyes. Sempre juga amb Paulo i s'ha oblidat fins i tot del nom del seu net i l'anomena Sinbad. L'avi parla del seu germà Bernardino i d'una taverna pirata. Mira, Sinbad, acosta'm el teu vedet. Tranquil, capità, que ja arribe. Perquè és tan divertit, ja jo, perquè no passe també amb tu. Perquè tu ets Sinbad el mariner i jo sóc el capità de les mars. I perquè tu, Bernardino i jo, som inseparables. Som els pirates més temuts dels oceans! Els conflictes familiars i la falta de comunicació faran que un dia l'avi se'n vagi de casa. Paulo es sentirà molt sol i sols tindrà en el cap tornar a veure l'avi. Emprendrà tot sol una aventura que l'ajudarà a comprendre certes situacions familiars. Des de la seva ironia, valentia i agudesa, anirà a descobrir la malaltia de l'avi. Lluitarà amb ella amb comprensió, complicitat i molt d'afecte. Pare, on està la taverna del pirata? La taverna del pirata no és res, no existeix. A l'avi no se li fa cas en res que el diu, en res. No li cridis al xiquet, ell no té culpa de res. Darrere tot l'assumpte de la fugida de l'avi hi havia molt més que explicar. És una història retra que ens apropa la terrible malaltia de l'Alzheimer, vista pels ulls d'un xiquet que al cap a la fi semblava més adult que per als propis adults. Ell només és Paulo, però si voleu podeu dir-li Sinbad. No pot deixar de llegir aquesta història.